Aquesta col·laboració s'inicia ja fa molts anys amb l'anterior empresa i van començar per tiquets que després es va estendre als altres restaurants. L'experiència anteriorment ha sigut molt bona, són gent que vull dir, donen tot i esperen poc. Estoy muy contento aquí porque cuando yo empezó prácticas aquí, yo sé nada con este trabajo, pero ahora yo aprendo muchas cosas porque mi jefe aquí es muy buena gente. Sí, él ayuda a mí muchas cosas para trabajar aquí. Estoy muy feliz, estoy aprendiendo muchas cosas, bastante trabajo, porque allí al ver que trabajaba más, ellos buena gente, me enseñan muchas cosas. En una feina com la nostra és molt important el respecte. El respecte passa per la puntualitat, el respecte passa per ser normal, no? I en aquest sentit no faig diferències. Jo tracto tothom igual i faig que l'equip entre si mateix es tracti igual. És fonamental, si no això no funciona. Dintre d'un ambient professional, evidentment, perquè jo crec que també ells necessiten un ambient professional on a poc vagin, això sí, cuidats entre cotons, doncs vagin a poc aprenent poder expressar-se com a individus, però em passa també amb els altres. En aquest sentit no hi ha cap diferència. Per exemple, amb l'Amin treballa davant meu cada dia i és l'hòstia perquè és que controla molt més que jo. Està al passe, ell veu els vales al sentit contrari i diu, Albert, aquí, Albert, aquí, i dic, hòstia, qualsevol dia et poso aquí tu perquè és que controles més que jo, no? És un exemple de que si estàs a sobre i els cuides, ells volen més i més i més. Torno a dir, però és que, com tothom, és que no, en aquest sentit no hem de fer diferències. Estic molt content, ha sigut una sorpresa perquè des del primer dia bueno, és que a la mala sort que van venir un restaurant nou. Sí, era recent obert amb tot l'equip nou. Això normalment comporta molts nervis, comporta doncs, un estat de... no és un estat de benestar, podríem dir. Cuando me he empezado me cuesta mucho, pero ahora estoy mejorando. Este restaurante me gusta mucho para trabajar aquí, porque toda la gente es muy buena. Me encanta porque ustedes son buena gente. La buena gente pueden explicar muy bien porque cada día yo estoy aprendiendo mucho, cada día. Estoy muy feliz, estoy muy contento y felicidades porque me gusta práctica, me gusta aprender muchas cosas para cocinar, para servir comida para gentes. Ahora no te permite nada ahora, solamente trabajar para pensar en futuro també. Espero poder col·laborar més endavant, sí, poquet a poquet. Ara el problema que només tinc un restaurant, abans tenia 5, i llavors, clar, doncs això fa que també tinguem un límit, no? Perquè, doncs això, m'agrada que diguem, com a grup vagi rodant, es vagi fent gran i que marxi gent, entri gent nova, així és la vida. Gràcies a vosaltres el món és molt millor. Nosaltres portem un granet de sorra petitó dintre del que podem col·laborar i escolta'm, espero que continuem i que els 4 nois que tenim ara realment puguin tenir un present, no un futur, no, un present digne. No, a mi més que 3 paraules és una que és sensibilitat. La sensibilitat d'entendre que el món no és com el veu un, sinó és com és, i que hi ha moltes realitats.